é da minha ganas de entrar no computador. É? Molt bé. Escolta, que es poden obrir les llums? Perquè jo sense ulleres no hi veig. I jo vull veure la gent, vull veure la gent. Si es poden obrir les llums, les obrim. Eh? I a més, dir-vos d'entrada ja. Que em fa tan feliç, estic tan contenta de tornar a Pons. Perquè les vegades que he vingut ens ho hem passat tan bé. Eh? Recitant, cantant, amb el Luquiburi, aquí la Rambleta. De debò que em fa molta il·lusió tornar, i més amb un acte com el d'avui. Us trobo més joves i més guapes, eh? De debò. Bé, avui toca, i a més amb molta il·lusió, que és els poemes patriòtics. Els coneixem tots, coneixem la música. No em deixeu sola, perquè les cançons, les sabeu, són cançons populars d'aquí a casa nostra. I si nosaltres no les cantem, no ens vindran d'enlloc a cantar-les. O sigui que sense vergonya, amb l'autoestima dalt de tot, perquè són cançons precioses. O sigui que farem, a part del grup de les Habaneres, farem 30 corals avui aquí. Deixeu-me dir-vos per això que la llengua és avui. I ha de continuar sent, en el nou estat que tots vestim, un patrimoni imprescindible. La llengua només estarà salvada per sempre quan hi hagi institucions i subjectes polítics que la defensin, que la preservin i que la promoguin. Al costat nostre, la societat civil i les entitats que avui i des de fa anys, en moments convulsos, continuen agafant el timó de la defensa aferrissada de la nostra parla. Ens cal tenir ja, per la nostra salvaguarda col·lectiva i pel nostre dret íntim de ser qui som, la independència. Perquè independència és la meva terra, és la meva llengua, és la meva cultura, és la meva gent, és la meva mare. Sóc jo, per Catalunya Lliure. És la terra més galana que en el món hi ha, Catalunya, de la Plana fins a l'Empordà. Un paradís em sembla en els seus conreus, des de l'Ebre als Pirineus. Un dia els àngels del cel es van voler alegrar i fent un rotllo una sardana van puntejar. I en veure'ls va dir Nostre Senyor, aquesta és la dansa del vell amor. I buscant una terra noble on poder-la fer ballar, en el cor del nostre poble per sempre la va deixar. I el ressò d'aquesta sardana li farà saber a tothom que la terra catalana és la millor que hi ha al món. Ai, tots fills de Catalunya, donem-nos les mans i ben units com a germans, tant en temps de pau com de guerra, des del mar fins a la serra, on l'airem els nostres cants. I si algú, com l'estranger francès, va voler les nostres llars envair, els rebrem ardits en so de guerra i sabran que aquesta terra defensem fins a morir. Thank you.
Um
com o nostre. Per això us dic que l'autoestima del nen de ple. No ens hem de fugir. Som lluny. O no? Tempera quart, una nit de lluna plena tramuntant amb la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que hem trobat a la muntanya. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, una vida condormida. L'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui, en terres de França, i demà, més lluny potser, no em moriré de llorança. Ans de llorança viure. En ma terra del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres massa terra, com el Vallès, no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del pujol, i a la platja un tenderó que batega com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somio completa. Cançó d'amor i de guerra, us vull sentir. La, la, la. D'aquesta diada, les flors més velles portem aquí i teixint senzilles toies, les nostres mans gentils de noies, el bon sant en fem ofrena, perfumant el seu altar. Ja la campana torna a sonar, alegre ens crida el seu repicar. En el Vallespí, la vida del meu cor, un jorn va sentir les glòries de l'amor. Terra vella, terra nostra, terra de l'amor sens fi, llum, tota bellesa, de bonic florir. Dolça terra, jo t'estimo, i amb el cor tot abrandat, terra meva jo proclamo, el meu amor mai igualat. Per tu, la meva vida serà l'alegria del goig de l'amor. Terra nostra, la teva preuada bellesa tingui sempre la besada del meu cor. Terra vella, terra nostra, terra de l'amor sens fi, llum de la bellesa.
Que deixar això, eh? Aquest poema és dedicat amb el president Companys. Tardor, temps de fulles caduques, pluges cansades. Companys, són les portes que truques, totes tancades. La sort va girar-te l'esquena una hora amarga. Amb tu hi ha el teu poble i la pena d'una nit llarga. Avui, sense treva una guerra mai no acabada, te'n vas trepitjant una terra per tu sagrada. Te'n vas pel camí que s'allunya sense tornada. Tu has mort, però aquí hi ha Catalunya altra vegada. Comemorem els 100 anys del naixement de Salvador Espriu. Ell parla del seu poble. Bevíem a glops aspres vins de burla el meu poble i jo. Escoltàvem forts arguments del sabre el meu poble i jo. Una tal lliçó hem hagut d'entendre el meu poble i jo. La mateixa sort ens unim per sempre, el meu poble i jo. Senyor, servidor, som indestriables el meu poble i jo. Tenim la raó contra bors i lladres, el meu poble i jo. Salvàvem els mots de la nostra llengua, el meu poble i jo. A baixar dragons de dol apreníem, davallats al pou, es guardem en l'aire el meu poble i jo. Ens alcem tots dos en encesa espera el meu poble
i jo. Els esportistes catalans perquè tinguem les nostres seleccions i els nostres federacions esportives. Diu, nosaltres solament exigim ser qui som, desfilar per l'estadi sota els mítics anells i el foc dels déus antics rere un sol estendard. Quatre barres vermelles bordades de l'olor d'un miler d'anys de vida. Nosaltres solament exigim ser qui som i competir tots junts, atletes i ciclistes, nedadors i tennistes, catalans d'última hora i catalans d'arrel, cridats per un sol nom, el nom de Catalunya. Nosaltres solament exigim ser qui som, perquè hi tenim dret, perquè sempre hem donat esportistes de marca i no hem de consentir que el fruit del nostre esforç resti ocult sota cap plec d'altra bandera. Nosaltres solament exigim ser qui som i podem, i volem, i ho serem. Blaugrana el vent, un
crit valent. Tenim un nom que el sap tothom. Barça, Barça, Barça. Jugadors, seguidors, tots units fem força. Són molts anys plens de panys, són molts gols que hem cridat i s'ha demostrat que mai ningú ens podrà torcer. Blaugrana el vent, un crit valent. Tenim un nom que el sap tothom. Amunt, Barça, Barça, Barça. Més patriòtic que aquesta lletra, eh? Molt bé, Salvador, salva'm la vida. Com un poc i no es vol, la terra més humana, sol de la capa del sol. Déu va passar i no se sento, i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera, i canta que cantaràs. La no va bé això. Som i serem gent catalana. Tant si es vol, com si es vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta l'ocell, el riu, la planta, canten la lluna i el sol. Tot treballant, la dona canta. I canta el peu del bressol. I canta dintre de la terra, el passat, ja mai passat. I jorns i nits, de serra en serra, com tot canta el Montserrat. Fill meu de Catalunya, vull veure't gran i fort. Fes cares que l'ultratgi i per ella viu i mort. Som i serem amunt, tant si es vol, com si no vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. La terra encara entera i canta-te.